A Tarragona, les quatre colles de la ciutat van dedicar l'actuació de la Diada Nacional a preparar les tres setmanes que han de marcar la seva temporada amb Santa Tecla i el concurs a l'Horitzó. Qui més va arriscar van ser els xiquets de Tarragona, que van acabar completant la millor actuació del dia. Ho van fer descarregant ja la primera ronda al millor castell, un 5 de 8, que tot i no presentar les mides d'altres intents, van descarregar sense problemes. A la segona ronda, però, no van poder amb l'estrena del dia, un 7 de 8 que va quedar en intent desmuntat quan ja entraven les parelles de dosos. Així les coses, els matalassers van baixar pretensions per descarregar tant el 3 com el 4 de 8. Al seu costat, la jove de Tarragona va aprofitar la diada per a continuar rodant l'estructura de dos que esperen poder fer de gama extra en les properes setmanes. Així, van descarregar a la segona ronda el tercer 2 de 8 en forra del curs, un castell que no va presentar les mateixes garanties que els completats al Catllà i a l'Arbós. Els liles el van acompanyar del 3 i el 4 de 8, que han de tornar a pujar un pis més la setmana vinent. També ha d'intentar pujar un pis més al concurs de castells el 3 de 7 amb l'agulla, amb qui van tancar les rondes de castells els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Els de la camisa verda el van descarregar adaptat a les circumstàncies que han de permetre l'assalt a la gamma alta de 8. El van acompanyar d'altres dos castells importants, com el 3 de 8 de la primera ronda i el 2 de 7 de la segona, que podria pujar un pis més ja el dia 23 de setembre. I per últim, els xiquets del Serrallo van demostrar capacitat de recuperació després de les darreres baixes, tornant a descarregar gamma alta de 7 en forma de 4 de 7 amb l'agulla. Els del barri Mariner el van acompanyar del 3 i el 4 de 7, abans de tornar a fer passes endavant les pròximes setmanes.